Bon dia, estem aquí per a presentar les festes majors del 2024, que seran 11 dies de màxima festa, però també de màxima logística i treball per part de molta gent. Molta importància, voldria destacar la importància del desplegament logístic, que són les festes majors a casa nostra, i voldria donar alguna dada que reflecteix la importància de les nostres festes, que, com sempre dic, són de les millors festes, per a mi les millors, però de les millors festes del territori. Mireu, a les festes del 2024 de Roquetes, repartit per tota la ciutat, hi haurà 670 metres quadrats d'escenari. Aquesta xifra ja demostra el volum d'activitats que hi ha programades. Enguany, com a novetat, també hi ha dos carpes que cobriran l'escenari de la terrassa d'estiu per a que les nits de ball, en cas de pluja, es puguen garantir. Tornem a instal·lar la carpa a l'Hort de Cruells per a garantir sombra per a les menjades populars. S'amplia, com tots els anys, el servei de policia local i de serveis municipals per a arribar i donar seguretat en tots els actes. I també s'amplia el servei de neteja i enguany també apostem pel reciclatge a través també del Copate, instal·lant unes illes de contenedors de fracció en l'illa completa, en aquells espais on es faran menjades populars per a intentar que la gent prengui consciència i dipositi a cada contenedor, són uns contenedors petits, i se pugui dipositar a cada contenedor aquell material que va a cada contenedor. D'aquesta manera, millorar el percentatge de reciclatge i apostar per deixar un planeta millor. Voldria també agrair la feina incansable del Patronat de Festes. Porten 51 anys treballant al costat de l'Ajuntament per a tirar endavant aquestes festes, les millors festes, com he dit abans, del territori, en plena dedicació, dedicant temps de la seva vida, el president que m'acompanya i tota la seva junta. Això s'ha de valorar des de l'Ajuntament. Ho valorem molt, no? Diria moltíssim. S'ha de felicitar per tota la feina que fan bé i també demanar a la ciutadania que, en cas de que hi hagi algun petit error, que sempre són petits i són persones i els poden llaure, que ho entenguin i que entenguin que són moltes les coses que es porten al cap, molta la feina que s'ha de fer i molts de llocs on s'ha d'arribar, i que sempre poden passar petites coses i que la gent sigui proactiva en ajudar més que en tirar coses per cara. Enguany les festes majors són històriques per moltes coses. Una és per l'elevat nombre de pubilles i hereus que tenim. Estem parlant d'entre pubilles i hereus grans i petits, arribem a la xifra de 70. Això és històric, si no és així el president me corregirà, però crec que això és històric i això demostra que la gent té ganes de festa, té ganes de participar, igual com també totes les associacions i entitats que ajuden a preparar actes per a les festes majors. Crec que estem en una ciutat en un moment dinàmic molt gran, on les associacions tenen ganes de participar al dia a dia de la ciutat. Així es demostra cada cap de setmana i així es pateix els serveis municipals per a repartir material per a que totes aquelles entitats puguen fer els seus actes i, com no, en les festes majors sempre estan al costat també del patronat per a omplir un programa tan dens i tan en una qualitat tan alta com el que després presentarà el president del patronat. També voldria destacar el Coso Iris, és l'acte emblemàtic de la nostra ciutat i crec que és l'acte emblemàtic en aquest aspecte de territori. Volia destacar dues coses. Una, que s'està treballant ja en el Departament de Cultura per a demanar que sigui declarada una festa cultural d'interès nacional. És un tràmit farragós que costa. Intentarem aconseguir-ho, no serà fàcil perquè són moltes les sol·licituds que tenen i molta la implicació que demanen per part del municipi. En aquest cas, sabem que el nostre Coso Iris és únic, hi ha moltes carrosses, en molt de treball detrás, no som sabedors perquè fa mesos que la gent ja està treballant, i enguany també destacar, segurament que el president me corregirà, però que són més de 20 carrosses que desfilaran pel carrer Major i Avinguda Port de Caro els dos dies de Coso Iris. Com a alcalde i com a equip de govern, això ens ompli d'orgull veure que la gent participa i, sobretot, i aquí ho lligo en la següent part que volia comentar, la participació del jovent.
no només en el Cosuiris, sinó en totes les festes, participant al concurs de penyes i destacant una, la participació, i l'altra, el bon saber fer que durant totes les festes, se va demostrar l'any passat, se'ls habiliten zones per a que puguen gaudir de la primera part de les nits de ball, i el respecte que van tindre i el civisme. I des d'aquí donar-los les gràcies per dues coses, una per fer-ho com ho fan i l'altra per fer-ho. No és fàcil estirar al jovent, i en el nostre cas a Roquetes hem aconseguit que el jovent participi de tot, i això és una molt bona notícia. I finalment, agraïments, agrair, com he dit, al patronat de festes, com no, perquè sense ells això no seria possible, però també agrair a la policia local, perquè com he dit abans reforçarà durant els dies de festes els seus serveis. Agrair als serveis municipals, perquè esta setmana vam tindre la reunió amb el patronat per a coordinar tots els moviments d'escenaris, taules, cadires i diverses coses que s'han de... instal·lacions de llum i moltes coses que s'han de preparar per a cobrir tots els actes. Portaran uns dies molt intensos, i ja els porten últimament. Enguany les festes mos cauen una mica més prontes, quasi s'adjunten en Sant Joan, això encara ho dificulta més, però allí estan en tot moment per a que res, tot estigui a punt, i que un cop passat l'acte tot quedi com ha de quedar. Des d'aquí donar-los gràcies. També donar les gràcies a l'equip de comunicació, perquè tant avui com totes les festes estaran damunt de tot per a que arribi a tothom. I voldria donar les gràcies en especial a la persona de l'Ajuntament, a l'administrativa que de l'Ajuntament ha estat gestionant el dia a dia, conjuntament amb el patronat, de l'elaboració del programa de festes i moltes altres més coses, tots els actes protocolaris de l'Ajuntament. En aquest cas, moltes gràcies, Pepi, perquè són molts de dies de treball, alguna nit sense dormir, i que sense tu tot això no seria possible, i aquí sí, tot això no seria possible sense tu, perquè la feina és molta, són molts de detalls que segurament a uns i als altres se mos passarien, però sempre està Pepi per a que tot estigui a punt en tots els actes. Per part meva, convidar a tothom, de Roquetes no cal dir-ho, Raval de Cristo, però tothom de les Terres de l'Ebre, que vinguin a participar de la nostra festa, els rebrem amb els braços oberts. És una festa única on se fan coses molt grans, el Cosuiris és una, menjades, les nits de ball i moltes altres activitats, que vinguin a gaudir-ho, que poguéssim tindre unes festes sense pluja, i si plou que plogui de tarda i les carpes aguantaran l'aigua, i que sobretot molt de civisme, fomentar el reciclatge, demanar a tothom que participi en el tema de reciclatge i sobretot el civisme, i esperar que tot surti com sabem que sortirà, en l'excel·lència de tots els anys, perquè l'organització és excel·lent. Molt bon dia a tothom, i us esperem a partir del dijous que ve, 11 dies de festa i 11 dies de xalera a la nostra ciutat. I primer que res, hem dit que bé, dos actes que la gent podrà veure dins d'este programa són molt fàcils d'escriure, però complicats de muntar. Per què ho dic, això? Ho dic perquè quan la gent se troba a la festa feta ja es pensa que allò és arribar i engranar. Detrás hi ha pràcticament un any de preparació d'un programa de festes. S'han de tancar moltes coses, hi ha sempre tota una sèrie de problemes afegits, sempre hi ha pressupostos pel mig, i sempre, d'una manera o altra, s'ha de procurar que tot allò que es va tancant no quedi cap serrella obert perquè després no tingués problemes d'última hora. Per tant, la feina que comporta fer un programa de festes o qualsevol altra activitat, detrás té molta feina. Si no, després que ho corrobora el president del patronat de festes, que els seus mals de caps deuen tindre. Clar, a nivell d'Ajuntament, en aquest cas, podeu dir, bé, si munta el patronat de festes, què pinta l'Ajuntament? Bé, l'alcalde ho ha dit, no? Tota una sèrie d'infraestructures que en aquest cas depenen de l'Ajuntament i que per tant han de donar tot el suport possible perquè el patronat de festes pugui tirar endavant aquestes festes majors de 11 dies ininterromputs de festes per a menuts, per a grans, per a jovens i per a tothom. I clar, i aquí s'ha de treballar molt en sinergies entre l'entitat i l'Ajuntament. Qui afavoreix que hi hagi una bona sintonia i sobretot un bon clima de treball i que aquestes sinergies conflueixen? Evidentment, tenim la tècnica de l'Ajuntament, la senyora Pepi Arbona, que és la que afavoreix que això tiri endavant. Evidentment que des de l'equip de govern sempre estem al darrere pel que pugui passar,
però el dia a dia el porta, en aquest cas, la Pepi, i que, per tant, tal com ha dit l'alcalde, li reconeixement tota la tasca que porta a terme, i, per tant, moltes gràcies. Clar, a nivell de l'àrea de festes, de Tecles, ne toco que moltes, perquè són molts els esdeveniments que anem fent durant tot l'any, però l'esdeveniment més gros és este, festes majors. I, sobretot, gràcies al patronat per voler tirar endavant unes festes en esta qualitat que tothom reconeix que les festes de Roquetes a nivell de qualitat i participació podem dir que són de les millors, per no dir la única, de les millors de totes les Terres de l'Ebre. A part de que és de les primeres. Són les més participatives. Són on hi ha també molta més gent que hi participa en tots els diferents actes que anem fent. I no només joves, estem parlant de gent de crios i de grans. I, per tant, lligat amb la gent gran que també dona suport a la festa, d'aquí, en aquest cas, el programa de festes. El programa de festes, en aquest cas la portada, la fa des de ja fa tota una sèrie d'anys, l'il·lustrador roquetenc i reconegut a Catalunya i fora de Catalunya, que és l'Ignasi Blanc. I enguany, parlant de la gent gran, l'ha dedicat a la gent gran. I per què? Perquè la gent gran també simbolitza la vida. I, per tant, este programa de festes és una alegoria del que és la vida. I la vida és pla entera quan has pogut passar per totes les seues etapes i quan arribes a l'època ja de, podríem dir-ne, és que avui en dia tercera i quarta edat, no? En esta tercera, o més ben dit quarta edat, ja has passat per totes les etapes, l'Ignasi els ha volgut dedicar a aquesta gent que molts hi han deixat d'anar al ball, per motius en el que convingui, fer-los un record. I aquí el tenim. Per tant, és un programa, una portada que canvia bastant respecte al que havíem fet fins ara, en la qual doncs, jovens, gegants, etc. I, en aquest cas, ha volgut fer un record per a aquesta gent. També des de l'Ajuntament de Roquetes, també, i en el patronat de festes, fem el dia de la gent gran, que és el fal de fer el dilluns de festes. Però no està bé més que poguéssim, d'una manera o altra, fer un reconeixement a partir del programa. I fins i tot, fixeu-vos que hi ha una pubilla. L'originalitat de l'artista sempre deixa alguna cosa que fa que pensar en aquests programes de festes. Bé, a nivell institucional, en aquest cas que és el que ens pertoca com a ajuntament, dic que el pregoner de festes d'enguany serà el senyor Albert Curto, que és el president de la companyia Eports, que és la companyia de comunicació i de telefonia de la més important que tenim a les Terres de l'Ebre i una de les més importants de Catalunya perquè tenen aliances a nivell tant de Catalunya com d'Europa. És una empresa que sorgeix d'algú de Roquetes, una empresa que té més de 70 treballadors i que també cal reconèixer que l'esforç d'una persona jove que engega un projecte de companyia de telèfons i que tingui tant d'èxit no passa qualsevol dia. I, per tant, l'Ajuntament de Roquetes, en aquest cas, li farà un reconeixement fent-lo pregoner de festes. També, dins del que són els actes institucionals, està l'ofrena, que ja, com sabeu, aquests anys passats van canviar el sentit i s'acaba l'Hort de Cruells, i que enguany la convidada a l'ofrena és la representant de Diputació, en aquest cas la senyora Iris Castell, que és la persona, en aquest cas la diputada provincial, que se n'encarrega també de subvencionar i de tirar endavant el que són infraestructures del territori. Concretament, la carretera del Roquetes al Regués, per exemple, és, gràcies a aquesta diputada provincial, que és la senyora Iris Castell, com també després l'arranjament que es pugui fer de cara a la carretera del Mas, i per tant afecta molt els termes de Roquetes i volem d'una manera o altra també reconèixer la seva tasca en ajudar els municipis de la província, concretament a Roquetes, en aquestes inversions que fan que les nostres vies de comunicació puguen ser doncs, el més bones possibles. Res més. Agrair a les entitats tota la col·laboració que fan per tirar endavant aquest programa de festes, evidentment, sobretot al patronat de festes, que sense ells això no es portaria a terme, i sobretot també que davant d'aquests 11 dies de festes recomanar als jovens que xalen tant com puguen per un coneixement, sobretot coneixement, ja se'ls habilitarà els seus espais a les penyes per a poder tindre el seu racó de festa, però dins de la mateixa festa, com ja es va fer l'any passat, que va ser un èxit i que, per tant, enguany s'ha d'ampliar perquè hi ha més colles, això vol dir que la cosa va anar bé,
Però sobretot això, els demanem prudència, i però que xalen. I res més, convidar tothom de Roquetes, evidentment, però de totes les Terres de l'Ebre, que el dia 27 comencen les festes majors de Roquetes. Per tant, si era Sant Joan, dormir una miqueta i començar les festes. I a xalar, que són 11 dies de xalar molt i dormir poc. Moltes gràcies. Bueno, bon dia. Gràcies per vindre a cobrir la notícia de la presentació del programa de festes. Podem dir que Roquetes és una ciutat festera. Jo penso que mos passem. És que no acabem un cap de setmana que en comencem un altre, i això no sé si és massa bo per a la nostra salut, però bueno, endavant. I felicitats des del patronat, dirigides a l'Ajuntament, per la iniciativa que tenen de tindre la ciutat sempre activada, festa rere festa, és sempre en un èxit de participació totalment. Vull dir, l'última festa que vam fer és la del Prai, va ser un èxit, va ser una locura molt bonica. Comencem Sant Joan, no sé si tindrem prou espai. Acabarem de Sant Joan i comencem la festa major, i bueno, des del patronat també felicitar l'Ajuntament per la iniciativa que estan portant i pel treball que es porta. Bueno, unes festes matineres, com bé ha dit l'alcalde, enguany comencem dins del juny, continuarem una miqueteta dins del juliol, però són de les primeres que tenim. També ho ha comentat l'alcalde, un rècord de pubilles i hereus. És el tercer any que des de l'Ajuntament van prendre la iniciativa de tornar a formar part de la història del poble i ficar la figura de l'hereu i l'hereuet. Un èxit. És el tercer any. Se nota que la gent se va engrescant. Vull dir, enguany ja quasi estem a la part de pubilles i d'hereus. Com que una felicitació més. Un encert més. I, bueno, actes moltíssims, però com no hem d'anar a dinar, no els explicarem tots. Però sí que faríem una miqueteta de recordatori, potser dels que considerem que tenen més rellevància, i començaríem pel divendres, que seria, bueno, primer que res, potser començar pel dijous, perquè, com bé ha dit també, comencem en 11 dies de festa, i des de l'àrea de festes des de l'Ajuntament han volgut començar no fluixet, sinó a tota marxa, i ja començant en una festa a la terrassa d'estiu, en la Happy Star, en un tribut a Lady Gaga i amb els DJs de molta rellevància, com són Òscar Sánchez i Guillem Argentó. Vull dir, no comencem fluixets, comencem molt forts, i esperem que sigui tot un èxit, i gràcies, Cisco, per la iniciativa. El divendres començarem per la presentació de pubilles i hereus. Ja us dic que serà una mica llarguet, perquè el número de 70 costarà una miqueteta, però bueno, molt, molt contents de que sigui així i de que la ciutat s'impliqui. Després del dissabte, també voldria destacar que és la tercera ja trobada multicultural. Això és un dels actes molt important. Això dona fet a que Roquetes acollix a tots els membres que hi formen part. No mirem ni edats, ni cultures, ni races, ni res. A Roquetes tots som roqueteros i així mos ho considerem. Enguany està dedicat als xiquets i les xiquetes per a gaudir de diferents activitats que es faran arreu del món, i hi haurà degustació de pastes i té. Esteu tots convidats, és a una hora a mitjan matí, una hora molt bona, conjuntament en una activitat que és el repartiment del panoli, vull dir, serà un matí per anar-ho a veure, almenys molt curiós. Per la tarda tenim l'ofrena, una ofrena que és un dels actes on el poble aquí sí que s'implica, i s'implica en participació i s'implica en voluntariat, perquè al final l'ofrena té la fita de recollir una mica d'aliments per als més necessitats. Voldríem dir que aquest missatge
voldríem canviar el missatge, però encara no ho podem dir-ho. Vull dir, hi ha molta gent necessitada i és en tot el poble i gent de fora s'aboca per a la nostra ofrena. Un acte, jo diria que és dels més participatius després del Cosoiris. També voldria donar les gràcies a l'Ajuntament, i ja que enguany, en esta ofrenda, el patronat de festes serà portador de la bandera de la ciutat. Un orgull de poder-la portar. I nosaltres, com a portadors de la bandera del patronat, hem volgut enguany cedir-la a dues entitats del poble, com és la Societat de Caçadors i els Pagesos de Roquetes, que sempre han estat col·laborant en el patronat a l'hora de fer el sopar del sopar de la cabra que hem dit sempre. Enguany arribem a la xifra dels 40 anys i hem pensat de que són mereixedors de portar la bandera del patronat, ja que sempre han estat col·laborant. Parlàvem des del jovent de Roquetes. Estem parlant de 26 colles de jovens. Nosaltres teníem penyes quan érem jovens, ara els diem colles, però al final és el mateix. Més de 450 persones. Només el rebombori, l'alegria i la frescura que ens donen és impressionant. També hem parlat del Cosoiris. M'atreveixo a dir que és el Cosoiris més espectacular que poguéssiu trobar a les Terres de l'Ebre. Dóna molt de goig. Hem parlat de 20 carrosses, no, me n'anem a les 30. A les 30 carrosses. Vale? Pot ser algo espectacular. Un nivell, una qualitat que jo no l'he vist mai a cap poble i m'agrada anar a voltar les festes. Una participació, una tradició de tirar boles de confeti, que això ja s'ha perdut, només ho fa Roquetes. Com que també moltes felicitats des de l'Ajuntament per la iniciativa d'intentar que mos recalquen en esta festa que tenim. Després del Cosoiris, el concert de la lira, que també és un dels actes molt bonic i molt important, i més enguany que vindrà la banda de música d'Ulldecona. Menjades populars. Vos he de dir que per al sopar este que fem de germanor, enguany hem tingut que fer una previsió de buscar una altra paella i augmentar. Estem parlant que vindran més de 3.000 persones. Vull dir, menjades ne fem 5 en totes les festes. Festa de l'aigua, l'espuma, tobogan de 12 metres, 60 metres de llargada. Vull dir, és un no parar, és un no parar. Tindrem nit de vedets, tindrem sevillanes, tindrem karaokes, tindrem Roquetes Festival, que enguany ja també arriba a la 7a edició, on donem oportunitat a tot aquell artista del poble que vol actuar al poble i els hem de donar l'oportunitat, clar que sí. Correfocs, focs d'artifici. Vull dir, més de 180 actes organitzats no només pel patronat de festes, organitzats per la massa social que tenim al poble, que són les entitats, juntament amb el patronat de festes. I és un programa de festes que intentem acontentar a tots, als grans, als minuts, als que volen una cosa determinada, els escoltem, intentem portar-ho, ens adaptem a les noves generacions, a les noves tendències, perquè al final les festes són per a tots. I si no és així, doncs que ens ho facin saber, que el patronat està obert a fer canvis i a fer el que faci que falta. Si parlem de la terrassa d'estiu, ja ho he dit, el dijous arrenquem molt forts, molt forts. Serà una festa molt espectacular i hem ficat molta èmfasi. Esperem que així sigui. I llavors apostem des del patronat sempre per les orquestes de quilòmetre zero, de les nostres terres, de casa, perquè així també ens ho demanen. Potser som encara una de les ciutats on hi ha molta tradició d'orquestra de ball.
intentem portar una primera orquestra on la gent gran disfruti del ball, que cada vegada en queden menys, i després intentar compaginar-ho en una festa que hagi més xou i més adequada al jovent. Vull dir, apostem per totes les orquestes que tenim a casa nostra, sigui a la Pensilvània, sigui a Talaia, sigui Juniors, totes les de casa nostra, les apostem totes, i després doncs, també estem doncs, intentant portar novetats, doncs, orquestes com la Jamaica o com la Nova Etapa, orquestes que són noves per a nosaltres i esperem que doniguen molt de sí. També una demanda que és del jovent, que és l'orquestra La Fiesta, que això l'any passat, pues, gràcies a la pluja, vam tindre que suspendre-ho. Enguany, pues, bueno, esperem que la poguéssim disfrutar. Com bé ha dit l'alcalde, també hem fet un gran esforç econòmic muntant les dues carpes per a poder, més que sigui, salvar si ve una mala tronada a mitjan tarda. Està clar que si plou no ballarem plovent, però almenys podrem salvar l'equip, podrem arrencar encara que sigui més tard, però podrem arrencar. No podem deixar com l'any passat, que hi havia 2.000 persones en ganes de la fiesta i no va poder actuar. I penso que nosaltres vam ser un dels que la volíem disfrutar-la i no vam poder, de cap manera. No molta cosa més. Jo no us vull explicar res més. Vos vull invitar que vinguésseu a participar de la festa major. Sí que donar-li moltes gràcies a l'Ignasi, a l'amic Ignasi, perquè com ell mos ha dibuixat aquí, és un homenatge a la gent gran, és un homenatge a la vida, a la festa. Jo quasi que ja estic dins la foto, vull dir, ja estic quasi dins la foto, ja vaig començar que era un xiquet i ja quasi me sento una mica reconegut dins la festa i a gust de fer-ho. Vull dir, m'he fet gran aquí. Donar moltes gràcies a tot l'equip de treball que hi ha a l'Ajuntament. Adés vos ho ha explicat l'alcalde. No és fàcil manejar escenaris, tindre els carrers llimpios, tindre la ciutat ordenada. Hi ha moltes hores de treball detrás d'una festa per a poguéssim gaudir-la i en condicions. Vull dir, com que moltes gràcies. Al final són la gent que menys se nombra o que menys se veu o que menys se tia en compte. Com no, a la Pepi. La Pepi, volem dir, jo ho he dit sempre, que no és la mà dreta del patronat ni de l'Ajuntament. La Pepi té dos mans dretes, no en té d'esquerra, i una la té a l'Ajuntament i l'altra la té al patronat de festes. Felicitar-te, Pepi. Sé que enguany complim bodes de plata. Som 25 anys a l'àrea de festes, com que moltes felicitats, i espero que en poguéssim complir juntament 25 més. Una altra de les persones... Bueno, no, però com a voluntària continuarà. Vale? També voldria donar una miqueteta d'agraïment a una de les persones que compagina moltes hores en la Pepi, que és la Lupe, de la impremta Querol. Vull dir, la qualitat i els últims detalls d'aquest programa de festes, si no fos per la Pepi i per la Lupe, potser no sortiria com voldríem. I res més, només dir-li a Sant Gregori que faci també festes, que mos deixi el temps una mica tranquil, que mos deixi gaudir, i després de festes que faci el que vulgui. Crec que m'he deixat moltes coses per a dir, però bueno, invitar a tothom que vingui i una vegada més, gràcies a l'Ajuntament, perquè Ivan ha nombrat molt la part de treball, però aquí hi ha una part econòmica que també, si no fos per aquesta part econòmica, no podríem tindre 11 dies de festa.